A Ràdio Estel, Àngels. Doncs sí, Àngels, un àngel conegut de la casa, Salva. Molt conegut ja, no? Bueno, unes quantes vegades. I esperem que ens anem veient molt més. Qui em contesta, a qui m'he adreçat d'aquesta manera tan col·loquial, gràcies per permetre-ho, és en Salva Figuerola, que és el director de la Fundació Ateneu Sant Roc. Com he dit, és una persona amb la qual ja hem parlat en aquest programa, per sort, perquè és molt interessant sempre el que ens ha de comentar i perquè és una persona que és agradable de parlar-hi, i per desgràcia també, perquè quan ve sempre acabem abordant temes que no són gens agradables, no? Problemes d'aquesta nostra societat, dels pecats que generem. Aquesta vegada, diguéssim que la seva visita ve a tall d'un fet que es va produir fa pocs dies a la ciutat de Badalona, que és l'enderrocament provocat, és a dir, la demolició, per ser més concrets, més exactes en el terme, d'un edifici afectat de luminosi, que ha estat un daltabaix, i que els qui sigueu de Badalona o heu estat al tanto dels mitjans de comunicació, dels diaris, etc., doncs en tindreu notícia, perquè això no ha sigut pas un fet que pogués passar desapercebut. Aquest seria el punt en el qual ens hem enganxat, aquest punt de l'actualitat, per parlar d'un problema que és la conseqüència immediata i que surt a la llum d'una manera frapant, que és de la gent que queda sense llar, sense habitatge, al mig del carrer, i que són moltíssims. Salva, moltíssims. Jo ja no sé com fer-ho per donar valor a això, aquesta quantitat ingent de persones que viuen d'una manera, d'una inframanera, si em permeteu aquesta mena de neologisme que m'acabo d'inventar. Què cal fer? Vosaltres, evidentment, esteu al peu del canó, esteu treballant en moltíssims àmbits, esteu treballant amb aquesta gent, esteu intentant donar respostes. Jo el primer que em pregunto, i ja ens ho hem preguntat moltes vegades, aquestes respostes, deixem-ho clar, hauria de ser automàticament i d'ofici una resposta de l'administració, no? Home, s'hauria de prendre molt seriosament la situació que aquestes persones, que moltes persones al nostre voltant pateixen d'una situació de molta vulnerabilitat, de molta precarietat, i que jo crec que és difícil imaginar-nos que és viure al carrer, o estar en una situació de molta precarietat en l'habitatge, o passar ja a les persones sense llar, no? Jo abans deia, i això ho repeteixo, últimament em repeteixo molt, deu ser l'edat, que cada vegada se'm fa més difícil posar en una proporció que els qui ens esteu escoltant, gràcies per fer-ho, per cert, pugueu tenir una noció aproximada de la importància del problema. Us donaré una xifra, sé que les xifres són... Però això que estem parlant ara, la problemàtica de l'habitatge, afecta un 36% de les persones de la diòcesi de Barcelona. Que direu, el 36% què és això? Ja us ho faig jo rodó. 1 milió de persones. Només a la diòcesi de Barcelona, 1 milió de persones. Sabeu què és 1 milió de persones? L'heu vist mai junt? No, ja us ho dic. 1 milió de persones. I estàvem, ara ho apuntava el Salva, parlant de gent que directament no té habitatge, no té on anar a dormir, no té on anar a parar, no té on anar a caure mort, que diem en aquesta frase desafortunadament feta, o que tenen altres situacions que també que passen desapercebudes i que fins i tot fa que no els comptabilitzem, com la gent que viu en
en una habitació rellogat, no? Exacte, sí. Pisos que són pisos que cada habitació és una altra casa, no? Sí. Això hi ha moltíssima gent i, a més, no està censada, no apareix enlloc, no? Bueno, es dona... Jo, clar, el que més pateixo jo, en el sentit de dir d'estar molt proper a gent que viu a Badalona Sud, no?, el que és Sant Roc. I te n'adones que entrar a una vivenda d'aquí desdibuixa qualsevol concepte que tenim de lo que és un habitatge, una casa, perquè es donen molt diferents realitats amb persones que, bueno, des poder entendre què vol dir donar-li una patada a una vivenda perquè no tens un lloc on anar a la teva família i subsistir aquí, a persones que acaben d'arribar, que estan al carrer, que una mateixa casa de 50 metres quadrats poden haver fins a 20 ocupants de l'habitatge aquest, no? I en les condicions que es viu, no? Sí. Afegeix a tota aquesta situació de la precarietat de la vivenda tot el que són els subministraments, no? El que és, quan parlem ara aquests dies també es parla molt sobre la pobresa energètica, com aquests blocs, aquestes vivendes, com es manté o com es poden mantenir amb la precarietat que viu la gent, no? Que no té ni per pagar el que consideraríem que és de dignitat, no? L'habitatge i els subministraments bàsics per poder tenir una vida digna, viure en dignitat, no? Que pensem moltes vegades que la reflexió és que, escolta, la llum, l'aigua, la vivenda és bàsic i t'ha d'arribar d'alguna manera per aconseguir això. Sí. I això per molta gent ha quedat ja al marge, o sigui, ha quedat a la intempèrie. Sí. En el sentit de dir que és impossible. I estem pagant impostos. Estem pagant impostos de l'aigua, de la llum, que sobrepassen els nostres consums. Bueno, vull dir que hi ha tota una situació al voltant de l'habitatge i de la vida d'aquestes persones que és molt difícil sobreviure, no? Sobreviure en aquesta situació. Clar, és que ara tu ho feies, no? Intentar donar una visió de tot el que engloba aquest terme de gent amb precarietat, no? Que viuen en precarietat, és gairebé impossible, perquè hi ha 10.000 situacions diferents. Bueno, és que és una situació de pobresa i d'exclusió, o sigui, de viure al marge. O sigui, quan hi ha pobresa, jo a vegades ho explico a gent que ve a visitar-nos o alumnes de diferents universitats que venen a visitar i a conèixer una mica l'entorn, el context, la realitat aquella on després ells com a educadors, com a educadors, persones formades, ells poden intervenir, que han de tenir en compte aquest context i aquesta pobresa en què consisteix, no? Que estem parlant d'habitatge, estem parlant d'economia submergida, de treball, estem parlant de salut, estem parlant de formació, d'educació, accés a tenir oportunitats des de la formació. Clar, quan s'ajunta un caldo de cultiu en la situació d'una persona o d'una família, dius, com és possible, com trobarem solucions perquè se n'en surtin, no es cronifiquin les situacions de pobresa en aquests barris i en aquest marge de les grans ciutats. No? Quan arriben a una part tan fonda del pou, veure una sortida és molt complicat. I, a més, ves això que deies tu ara, no? Com cada element nou que hi afegeixes a una situació de pobresa és com si tingués un efecte multiplicador. M'explico. Vull dir, dius, hi ha una persona, què sé jo, ara imaginem una persona que viu, com deia jo abans, en una d'aquestes habitacions subarrendades en un pis i tal. Penses, oi, que difícil, sí, però és que penseu que, com a conseqüència, per exemple, no pot accedir a cap tipus d'ajut públic perquè no té un contracte legal. Si el desnonessin, no pot demanar ajuda a les administracions públiques perquè està en una situació. O sigui, tot es va
tot es va augmentant. Vull dir, dius, és que he anat a parar aquí, bé, aviam com subsistir. És que ja no puc anar a demanar ajuts. I ara què? I tot això, en un panorama, que hem donat abans una xifra, perquè a mi em sembla esgarrifosa, que, a més, amaga moltíssima gent, perquè hi ha moltíssima gent que no surt a les estadístiques oficials com a persones sense llar. No hi ha manera de comptabilitzar-les. No? Tu parlaves sobretot dels habitatges inadequats, vaya eufemisme, perquè quan estàs parlant d'un drama, no? Que no, sense subministraments, no? Tot això existeix, a banda de la imatge que un automàticament fa quan li diuen persones sense llar, que s'imagina algú vivint al carrer amb 4 cartrons. Aquesta és la realitat. Per sort hi ha gent que hi treballa, i hi treballa d'una manera molt, molt ferma i molt, molt constant, d'una manera molt compromesa, com és la Fundació Ateneu Sant Roc. Quina és la sortida? Ara parlaves de sortides. Bueno, tu te n'imagines alguna? Bueno, pensem que són problemes estructurals i són situacions globals que se'ns escapa de les mans moltes vegades. El que patim nosaltres són les conseqüències de tot això. Ara, nosaltres a vegades, jo penso, no? Que dic, què fas? Donar veu als que no tenen veu. Ara en el comunicat que van fer la Fundació Carles Blanc, la Fundació Salut Alta, sí, Càritas Barcelona, que van fer arrel de l'accident aquest, de la desgràcia, sí, del novembre passat, no? Del 18 de novembre passat, bueno, el que dèiem era dir, alguna cosa hem de dir. O sigui, les entitats socials, les entitats que estem al costat de la gent, que al final venen a parar a les nostres entitats, o nosaltres ens trobem al carrer, aquesta realitat, no? Hem de dir alguna cosa, hem de donar veu als sense veu. I encara que pugui semblar a vegades una pataleta o una, bueno, que es diu fer aquí, doncs, bueno, en un moment donat es decideix a dir, hem de parlar, hem de continuar dient, no ens podem aturar en ser portaveus d'altra gent que igual no té mitjans, o que surt un dia a la premsa i el dia següent pues, sí, això ja ha passat, no? Com ara també el que es passa amb moltes de les actuacions, no? O, no sé, o avui mateix que la plataforma Sant Roc Som Badalona, que estava allà a l'Ateneu reunida entre papers, endreçant com entomar els propers desnonaments sí, que hi havia al barri aquí, ha tingut que sortir a correcuita allà al costat, al carrer Balmes, al barri d'Artigues, i trobar-se que una dona es volia llançar des de la terrassa de l'edifici, no? Bueno, et trobes en situacions d'aquest tipus que se t'encongeix el cor extremes, perquè estàs movent papers, estàs intentant cada setmana aturar 5 i 6 desnonaments en el territori, i bueno, veus moltes famílies amb nens que estan afectats d'això, i que el problema va més enllà de la vivenda, o sigui, la vivenda és la conseqüència ara aquí, però una mica el que t'he dit abans, no? Tot aquest caldo de cultiu, aquesta situació de pobresa, fa que sigui molt dolorós, no? I les entitats doncs, ens hem d'organitzar. Hem de tirar endavant buscant recursos, informant i acompanyant a moltíssima gent que pateix el dia a dia, pateix el dia a dia d'aquesta realitat de pobresa, no? Com a ciutadà, com a societat, tenim la sort que hi ha entitats, i que no sou poques, que treballeu d'una forma intensíssima i compromesa per intentar pal·liar, donar suport, acompanyar aquest problema. Malgrat això, tornem a les maleïdes xifres, no? Tinc aquí una xifra que diu que, malgrat tot això, més les reclamacions a les administracions, més tota la feina que es fa, enguany un 19% més de casos
de condicions carai, m'he fet mal ja, anava a dir m'hi faré mal, però ja m'hi he fet mal. Inevitabilitat, un 19% més que l'any passat. Ja sé que potser avui estic transmetent un missatge una mica pessimista, no? Però què hem de fer? Vull dir, què hem de fer? Jo no en tinc ni idea, de veritat. Bueno, no en sé, però el que és cert és que hi ha d'haver polítiques dels nostres governs, de les nostres administracions, les més properes i les més llunyanes, que posin fil a l'agulla. Com resoldre aquest problema que va increixendo i que és ineludible, o sigui, no poden mirar a un altre costat i donar algun tipus de resposta, no? Sí, efectivament, no poden mirar a un altre costat, perquè aquí jo crec que nosaltres, evidentment, la gent que ens està escoltant, segur que se n'adonen que la problemàtica és greu, és extrema, i el problema, la situació aquesta és pregona, vull dir, no és allò de dir puc seure en una taula i amb una mica de galtes ho relativitzo, això és que no hi ha manera de fer. És impossible, el problema és gravíssim i extrem. Què passa a les administracions? Què és actualment, vosaltres que sou gent que esteu a la punta de la llança, què és exactament el que fan o deixen de fer les administracions? No fan cas, relativitzen... Hi ha una cosa que és molt clara, que encara que, i jo ho dic a vegades, moltes vegades, no, és aquesta immediatesa dels polítics amb la política dels partits i en la política, en la governança. O sigui, aquesta immediatesa de respondre quan surt un problema molt greu que pot ser més escandalós a mi, perquè ara podríem dir que tot és molt escandalós, però ràpidament és que immediatesa. El que demanem les entitats és treballar a llarg plaç, no? Bueno, és una mica també com la nostra feina. Estem treballant a llarg plaç, però que jo ho dic concretament, no? Si a Sant Roc fa 20 anys van detectar tot un problema de luminosis. Sabeu, ho dic pels espectadors... 20 anys ben bons. Que la luminosis sabem que amb l'aigua i l'aire s'esmicula, el ciment. És un problema que a Catalunya fa uns quants anys es va construir amb materials molt... Tan malament com van saber. Que a Sant Roc, fins fa 20 anys, no van reaccionar i mig barri han anat enderrocant 54 blocs i 918 habitatges que entrem ara, precisament fa 2 setmanes, que ha entrat en l'última fase d'enderrocar i tornar a construir. Que penseu que aquest mig barri de Sant Roc, sabeu, bueno, us recordo que Sant Roc el divideix, com part de la ciutat de Badalona, divideix l'autopista. Divideix en 2 zones. La parteix pel mig, sí. La muntanya a dalt i a baix, doncs la part de baix és on han fet, en una part molt gran, aquests enderroc de 20 anys de 54 blocs i la reconstrucció. Això, vulguis o no, ha afectat en positiu la vida de la gent. O sigui, reconstruir, tornar a construir i oferir una vivenda digna, això ajuda a millorar les famílies, els col·lectius, els diferents col·lectius que viuen allí. I això s'ha notat. I és evident que fa 20 anys, per no dir més anys, l'altra part de Sant Roc tenia que estar ja en terra i en nous blocs. Però què estem esperant? Què estem esperant? Que hi hagi ara accidents greus, que es compliqui més la cosa ja del que està per reconstruir, tornar a construir en l'altra part del barri. Que és evident, i això ho saben els nostres polítics, que mig barri ha canviat la qualitat de vida de molta gent. S'han reendreçat i s'està arreglant això. Perquè això no fa 20 anys o 30 anys també podia haver estat a l'altra part. I en un cas molt concret que us dic ara del barri de Sant Roc. Per què no s'ha fet això abans? Què hem d'esperar? Què hem d'esperar ara, això, no? La desgràcia. Bueno,
I bueno, nosaltres ho veiem perquè estem justament al mig en tots aquests blocs que entre els pisos patada, els pisos que estan sobreocupats, Sí. amb la situació de precarietat que viu la gent allí, les accions haurien de ser immediates. No? Hauria d'haver un pla de treball per part de l'Ajuntament de Badalona, per part de la Generalitat de Catalunya, i també ho diem, no? Com hem dit, molt interdepartamental, perquè no solament són les pedres o és l'habitatge, que és bàsic, però les mesures socials han d'anar acompanyant les accions d'aquest tipus. I això hi ha que programar-ho en el temps, en fases, en un temps raonable, i anar mirant de com reconstruir, de com reconstruir aquestes famílies, aquestes persones que viuen en barris com el nostre, no? En definitiva, si serveix per alguna cosa, moviment des d'aquest raconet de l'univers radiofònic, senyors polítics, sisplau, deixeu de viure a cop de titular, deixeu de pensar en rendibilitat de vots i mireu al vostre voltant, perquè els vostres conciutadans, els conciutadans de tots nosaltres, n'hi ha moltíssims, concretament del fenomen del que estem parlant avui en aquest espai, en aquest petit espai que mira un petit problema en el conjunt de la desgràcia que plana damunt la societat en molts aspectes. Mireu-los i actueu una mica, sisplau. 20 anys són temps. No és ni raonable dir que en 20 anys no has fet res per traçar un pla. Que la gent es mora. Salva Figuerola, com sempre ha estat un plaer parlar amb tu. Salva Figuerola, director de la Fundació Ateneu Sant Roc. Gràcies, com sempre et dic, per ser-hi allà al peu del canó i per haver estat avui aquí als estudis de Ràdio Estel. Pues moltes gràcies a vosaltres per donar-nos a veu. Àngels. La vida humana s'ha de respectar i protegir.